Hola a tothom. El meu nom és Iago Díez i sóc un dels consultors de l'assignatura de Programació per la Ciència de Dades. En aquest vídeo us vull parlar una mica dels detalls de la PAC 2 de l'assignatura d'aquest any 2023. Abans de començar amb aquests detalls, volia dir-vos que la PAC 1 sempre és un repàs de continguts per assegurar que tothom està al nivell necessari per seguir les altres PACs i que aquest any potser ha sortit fins i tot una mica més curta i una mica més fàcil del que és habitual. Per tant, de cares a la PAC 2, no us confieu. Mireu de començar-la tan aviat com pugueu, ara ja la teniu publicada, per fer un ús el màxim d'eficient possible del vostre temps, que ja sabeu que és un recurs molt escàs i la font principal per la que la gent no pot aprovar l'assignatura. A més de fer un bon ús del temps, feu un bon ús també dels recursos de consulta de l'assignatura. Tant al fòrum, on podeu discutir dubtes o comentar la jugada amb mi mateix i amb els companys, com l'email meu per dubtes que, pel que sigui, no puguin anar al fòrum o que requereixin fer enviar una part del codi que esteu fent. Sense més xerrameca, passem a comentar els detalls de la PAC 2.